Contra l'estrès, fisioteràpia. Temps enrere, un poeta romà va dir: una ment sana en un cos sa. La fisioteràpia ajuda les persones en el seu benestar físic, psicològic, emocional i social, atès que el cos i la ment estan íntimament relacionats. Tenint en compte que l'estrès és una amenaça per al nostre moviment i qualitat de vida, el fisioterapeuta és un terapeuta més de l'equip multidisciplinari a tenir en compte. Com ens movem influeix en com ens sentim, i com ens sentim influeix en com ens movem. L'estrès és la resposta del nostre organisme a qualsevol estímul o condició que creï tensió. Si la resposta està controlada, serà beneficiosa. I aquesta situació de resposta es denomina eustrès, com l'esportista que està concentrat per aconseguir una medalla. Però després de guanyar-la, hem de tornar a la calma i a vegades no és fàcil. Si es descontrola i no es pot tornar a la calma, i l'estrès es converteix en negatiu i perjudicial per a la nostra salut, s'anomena distrès i acostuma a provocar mals de cap, d'estómac, dolor al coll i esquena, etc. És el moment de consultar el fisioterapeuta, que t'informarà de com procedir realitzant una anàlisi corporal completa per dur a terme el millor pla d'acció. La fisioteràpia té un gran ventall d'eines per treballar-lo. Les tècniques específiques més conegudes són la teràpia de la consciència corporal basal, Basic Body Awareness Therapy, la teràpia psicomotriu, la massoteràpia adaptada, l'estimulació multisensorial, l'activitat física adaptada, la reeducació postural global, la relaxació progressiva de Jacobson, la hipoteràpia i el biofeedback, entre d'altres. Aquestes tècniques són eficaces per gestionar la depressió, l'ansietat o l'insomni i poden prevenir el desenvolupament de problemes de salut mental, millorant la nostra qualitat de vida i la nostra autoestima. Conèixer el nostre cos ens ajudarà a prevenir l'estrès en el futur, i aquest és el millor tractament.